un clam clar i un gest simbòlic. Els responsables de les escoles han lliurat un per un les claus del seu centre al president Carles Puigdemont i davant seu s'han compromès a fer possible que els catalans puguin anar al seu col·legi electoral per votar aquest diumenge. Per si tenien algun dubte o per si algun membre de la comunitat educativa encara està temerós per les advertències que estan rebent, el president ha sigut precís. La responsabilitat és del govern. La responsabilitat som dels consellers, del vicepresident i de mi mateix, que som els que hem assumit tot i cadascun dels fets, de les decisions, i per tant som nosaltres. I la consellera ho ha reblat animant mestres i professors. I durant aquest cap de setmana i diumenge sereu per tot Catalunya perquè sou persones lliures. Perquè la nostra llibertat individual és més forta que les nostres circumstàncies i que les nostres pors. Ja són més de 50.000 les persones de la comunitat educativa que s'han adherit a un manifest on es crida a garantir la llibertat d'expressió. Si fem pinya i caminem en pas ferm, cap de les traves i amenaces de l'Estat ens podrà aturar. I aquesta tarda no eren ni alcaldes ni alcaldesses els que omplien la galeria gòtica, el pati dels Tarongers i les escales del Palau de la Generalitat. Eren més de 700 professors, mestres i responsables d'escoles que han cridat en contra a precintar els recintes escolars i en defensa de l'escola com a punt de trobada dels valors de la democràcia. Demà el president i la resta del govern fan el míting final de la campanya del referèndum juntament amb els partits sobiranistes i les entitats que continuen fent una crida perquè no s'aturin els actes cívics a les escoles i als centres de votació. Anna Figuera, TV3, Barcelona.